Explicarem una lliçó de Farmàcia Galènica 1, corresponent al curs 2011-2012. La lliçó que explicarem porta per títol Solucions com a formes farmacèutiques líquides orals. Està marcada dins el bloc de formes farmacèutiques líquides no estèrils. Recordareu que vam explicar en la lliçó anterior les solucions com a des d'un punt de vista físico-químic, la solubilitat dels principis actius i les estratègies que teníem per poder solubilitzar principis actius. Doncs bé, ara tractarem les solucions des d'un punt de vista tecnològic o galènic i veurem com es, quins tipus de solucions tenim i com les hem de preparar. Per estudiar les solucions orals, les dividirem en dos tipus. En primer lloc, parlarem de les solucions orals per ingerir i també tenim les solucions orals que estan destinades a actuar a la cavitat vocal, que no les ingerirem. De les primeres parlarem de solucions pròpiament dites, de xarops, d'ixs i d'altres tipus. I de les solucions orals per actuar a la cavitat vocal, explicarem els colutoris, els gargarismes i les solucions de glopeig i esbandida. Les solucions orals per ingerir les definim com formes farmacèutiques que contenen un o més fàrmacs dissolts en un vehicle apropiat i que estan destinades a ser ingerides, ja sigui sense diluir o bé prèvia dilució. Aquestes formes farmacèutiques, solucions, les dosificarem per volum i els dosificadors poden ser culleres de formes vàries o bé xeringues o comptagotes. Dins els components d'una solució tenim en primer lloc el principi actiu o principis actius, en segon lloc el vehicle, recordeu que és la fase dispersant on haurem de solubilitzar els principis actius, i una sèrie de substàncies auxiliars destinades a complir diferents objectius que veurem a continuació. Com a vehicles trobem l'aigua purificada, l'etanol, la glicerina i el propilenglicol. Recordeu que ja vam comentar a la lliçó anterior que l'aigua purificada és el vehicle majoritari i l'etanol té certes restriccions sobretot pel que fa a concentració i a grau alcohòlic final. En quant a les substàncies auxiliars, trobem solucions reguladores del pH o solucions tampó, solubilitzants, humectants, conservants, viscositzants, saboritzants, aromatitzants colorants i estabilitzants. Doncs bé, ara veurem aquestes substàncies auxiliars, quina, quins objectius tenen cada una d'elles i per què es faran servir. Dins dels objectius d'aquests components, trobem, en primer lloc, corregir eh, l'olor d'aquests principis actius, que acostuma a ser desagradable, el sabor igualment. I recordeu que vam explicar que eh, les solucions acostumen a tenir mal sabor perquè el principi actiu està completament dissol en el vehicle i per tant podem trobar el, el sabor completament, mentre que amb una suspensió no seria possible. Bé, destinats a corregir l'olor i el sabor, trobem els saboritzants i els aromatitzants i després és també freqüent l'ús de colorants per corregir el color, ja que no acostumen a tenir les solucions de principis actius colors masses atractius. Per tant, sempre serà destinat a l'ús d'aquestes substàncies a facilitar la ingestió per part del pacient. També tenim substàncies auxiliars destinades a aconseguir la compatibilitat amb el medi fisiològic, com per exemple les solucions reguladores del pH. Per prevenir el creixement dels microorganismes, tenim els conservants, per mantenir l'estabilitat física farem servir viscositzants mentre que l'estabilitat química la conservarem mitjançant l'ús d'estabilitzants. I finalment, per facilitar la solubilització del fàrmac, farem servir solubilitzants i humectants. Cal que recordeu aquí també que per a solubilitzar el fàrmac tenim altres estratègies que vam explicar en la lliçó anterior, com per exemple l'ús de cosolvents, o altres estratègies que vam comentar en el seu moment. Eh, per explicar les formes farmacèutiques líquides orals per ingerir, les classificarem en funció de la naturalesa del vehicle. Així tindrem les solucions orals de naturalesa aquosa, solucions orals de naturalesa hidroalcohòlica i després explicarem altres tipus de solucions líquides orals no tant en funció de la naturalesa del vehicle, sinó més aviat en funció de la seva presentació final. Bé, en quant a les solucions de naturalesa aquosa, tenim, aquesta, aquestes solucions poden ser siroposes, adulcorades o bé acidulades. En quant a les mm, solucions siroposes, tenim els xarops i tenim els melitos, Adolcorades tenim solucions pròpiament dites i tenim les pocions i dins de les solucions acidulades comentarem les llimonades. En quant a les solucions que presenten un vehicle de naturalesa hidroalcohòlica explicarem els elixirs i els vins medicinals. I finalment, atenent a un altre criteri de classificació que seria la seva presentació final, parlarem de les ampolles bebibles els vials bevibles i les solucions extemporànies. Començarem, doncs, explicant els xarops. Els xarops els definim com preparacions aquoses, límpides, d'elevada viscositat, que contenen generalment sacarosa a concentració de quasi saturació. La densitat d'un xarop simple, per definició, un xarop composat únicament d'aigua i sucre, és 1,313 grams per mil·lilitre, a una temperatura d'entre 15 i 20 graus important. Aquesta densitat és una dada important, ja que és la, forma part de la definició d'un xarop. El contingut de sacarosa eh, està al voltant del 65%, que és el que ens donarà aquesta densitat. I recordant la lliçó anterior, on explicàvem l'efecte de les, dels additius en la solubilitat de les substàncies, vam comentar que l'addició de sucres sovint feia disminuir la solubilitat del fàrmac i per tant, els els xarops seran una forma farmacèutica reservada a fàrmacs bastant hidrosolubles. Bé, el sucre en aquesta alta concentració compleix una sèrie de funcions. En primer lloc parlarem d'una funció conservant també té una funció viscositzant i finalment una funció adulcorant. El sucre com a conservant actua <coughs> mitjan pel fet de la elevada pressió osmòtica que confereix a la solució. En presència de microorganismes, per un procés d'osmosi, la solució substraurà el líquid present en l'interior d'aquests microorganismes <coughs> i aquest líquid, aquesta aigua, és necessària per al seu desenvolupament. Per tant, no serà possible el desenvolupament de microorganismes. De tota manera, s'acostumen a afegir conservants per precaució. Hem comentat que donarà problemes de dissolució en fàrmacs poc hidrosolubles i no només això, sinó que en fàrmacs que haguem pogut solubilitzar bé en un xarop hi ha risc de precipitació en el cas que descendeixi la temperatura. En quant a la funció viscositzant del sucre, hem dit que la concentració dels xarops és de 1,313 grams mil·lilitre. És una densitat molt elevada i això ens confereix una alta viscositat en aquests xarops. Aquesta viscositat augmenta l'estabilitat física del sistema. I finalment comentarem la funció edulcorant, hem comentat que les solucions acostumen a tenir mal sabor i per tant el fet d'edulcorar ens permet emmascarar el sabor, propietats organolèptiques desagradables d'alguns fàrmacs. Aquesta funció és molt important en tipus de, de pacients especial com serien els geriàtrics i els pediàtrics. Bé, podem classificar els xarops en diferents tipus en funció dels components que hi incorporin. En primer lloc parlarem del xarop simple. Un xarop simple està composat únicament per aigua i sucre amb una densitat de 1,313 grams per tip per mililitre. Parlarem també dels xarops aromàtics. Els xarops aromàtics s'utilitzen com a vehicles per preparar xarops medicamentosos. O bé, també els podem utilitzar com a excipients en altres formes farmacèutiques. Exemples de xarops aromàtics són el xarop de cireres, el xarop de taronja i el xarop de cacau. Els xarops medicamentosos es preparen <coughs> amb xarops aromàtics on s'hi dissol un o més fàrmacs. Un exemple seria un xarop antihistamínic o bé un xarop de fosfat de codeïna antitusiu. I després tenim altres tipus de xarops que no entrarien ben bé en la definició de xarop solució a base de sacarosa i que són els xarops sense sucres. Tenen aplicació aquest xarop sense sucre en pacients amb diabetis o bé en pacients que segueixen dietes hipocalòriques i aconseguiríem la viscositat i la densitat desitjada mitjançant la carboximetilcel·lulosa, en aquest cas seria de viscositat mitja, l'efecte dulcorant, L'aconseguiríem mitjançant un edulcorant sintètic i l'efecte conservant mitjançant un conservant químic que seria el benzoat sòdic. Afegirem també colorant, aroma i aigua purificada fins a 100 ml en aquest cas. Un altre tipus particular que no s'inclouria exactament dins d'aquest tema seria els xarops suspensió. Quan es fan servir xarops suspensió? Doncs bé, quan es vol disminuir el mal sabor, que és difícilment emmascarable mitjançant aromatitzants i sucre, i quan es vol minimitzar la inestabilitat. Aleshores, què es fa? El fàrmac està dispers en un vehicle aquós que és viscos i és dolç. Però està dispers, està suspès, no està dissol. Per tant, el sabor desagradable es notarà molt menys. Aquestes suspensions poden ser, hi ha suspensions que estiguin llestes llistes per ser administrades, o bé suspensions de preparació extemporània. Respecte als components del xarop, hem dit que hi ha sucres. Quins sucres fem servir? Doncs farem servir sacarosa en la majoria dels casos, però també és freqüent l'ús de glucosa i de sorbitol. Recordeu el que vam explicar a l'última lliçó respecte a l'ús en excés de sorbitol i els efectes secundaris que pot provocar en els pacients. Un altre component importantíssim és l'aigua, ha de ser aigua purificada. Si recordem, els tipus d'aigua ha de ser purificada. És molt important que no contingui ions calci, que podrien provocar inestabilitats, i a poder ser lliure de diòxid de carboni. Els conservants més utilitzats en l'elaboració de xarop són l'àcid benzoic i el benzoat sòdic, Co-dissolvents, és freqüent utilitzar co-dissolvents en el cas que ens pugui presentar algun problema de solubilització al fàrmac i en aquests casos farem servir etanol, a les quantitats correctes, glicerina o bé propilenglicol. I com a corrector, i també utilitzarem sovint, correctors de sabor i d'aroma. Bé, com elaborem un xarop simple? Hi ha dues maneres de preparar-lo. Seria fred o amb calent. En calent està desaconsellat, després veurem per quins motius, i en fred ho podem fer a petita escala mitjançant agitació o bé mitjançant percolació i quan ja parlem de lots semiindustrials o lots industrials ho faríem mitjançant un sacarolitzador. Bé, quan preparem, eh, quan volem dissoldre el sucre mit, en aigua mitjançant agitació, és important utilitzar un recipient de vidre, un vas de precipitats de vidre, perquè no alliberi partícules i minimitzi i no hi hagi interaccions amb, la, amb, amb el producte. És necessari clarificar al final del procés. Aquí, si recordeu, quan explicàvem els mètodes de, de filtració, parlàvem d'una filtració que tenia, pròpiament dita, la filtració, dèiem simplement, que tenia un efecte clarificant, i comentàvem que no és el mateix fer una filtració clarificant que clarificar. Clarificar és eliminar les impureses o, o, o la terbolesa d'una solució, però no necessàriament ha de ser per filtració. Generalment es fan servir substàncies absorbents que el que fan és absorbir aquestes partícules que han quedat en suspensió facilitant la seva eliminació. Bé, per preparar un xarop simple podem afegir l'aigua sobre el, el sucre, sobre l'aigua, a poc a poc, amb vegetació, ja sigui manual o mecànica, o bé afegir l'aigua a poc a poc sobre el sucre. En aquest cas, l'ordre dels factors no altera el producte. Bé, la percolació consisteix en fer passar aigua purificada a través d'un llit de sacarosa cristallina i la clarificació es faria mitjançant una turunda de cotó, ens, i el que recolliríem seria el percolat, que seria el nostre xarop simple. Bé, I el sac aerolitzador no és més que un dispositiu de percolació a escala industrial. Si veieu, es fa passar aigua purificada sobre un llit bé, on, on hi ha sucre en excés i aquesta aigua que ha incorporat el sucre queda clarificada quan passa a través d'aquestes plaques perforades amb pasta de paper. I el el que recollim és un xarop simple. La preparació amb calent. La gran avantatge que té és la rapidesa del procés, podríem aconseguir fer un xarop molt més ra, més ràpid, més ràpid, però té bàries desavantatges, desavantatges. En primer lloc, la caramelització del sucre. És freqüent que es caramelitzi el sucre i també es pot donar la inversió de la sacarosa. En aquest cas obtindrem xarops molt més dolços, amb accés, diria. La fermentació dels sucres és més fàcil i, a més a més, aquests sucres que es formen aquests nous sucres formats són reductors, amb el qual ens podria donar problemes si volem després incorporar-hi principis actius o altres components en aquest xarop. Bé, com elaborarem els xarops medicamentosos? Doncs bé, podem dissoldre el sucre en un líquid medicamentós. Podem dissoldre els components d'aquest xarop final en un xarop simple o en un xarop aromàtic. O bé podem afegir un xarop o simple o aromàtic a un líquid medicamentós. Tot dependrà de les proporcions que tinguem i la capacitat de solubilització del fàrmac. Bé, Eh, les altres solucions eh, siroposes, de naturalesa aquosa que tenim són els melitos. Què són els melitos? Són, ho definim com unes formes farmacèutiques que són líquides, tenen naturalesa aquosa i consistència siroposa, viscositzada i estan adulcorades amb mel. Aleshores, com es preparen? Es preparen en calent i es barreja mel, aigua purificada i un clarificant que acostuma a ser el caolín. Es manté calent fins que s'arriba amb una densitat de 1,28 grams mililitre i es filtren al final els melitos. Un melito medicamentós s'obtindria mitjançant l'edició del fàrmac al melito simple. Bé, ara veurem les eh, solucions líquides orals de naturalesa cuosa adulcorades i començarem per les solucions pròpiament dites. Com definim aquestes solucions? Direm que són formes farmacèutiques que contenen un o més principis actius dissolts en un líquid. Es dosifiquen també per volum. Quin és el vehicle de les solucions? El vehicle majoritari és l'aigua purificada. No vol dir que incorpori cosolvents. Quins components afegim en aquestes solucions? Generalment, solucions reguladores del pH, humectants, solubilitzants, estabilitzants, conservants, aromatitzants, edulcorants i colorants. Pràcticament els mateixos components que incorporàvem en els xarops. Bé, com elaborem aquestes solucions? Doncs bé, en primer lloc es prepara una solució del principi actiu en un vehicle líquid amb els excipients que siguin necessaris. Aquí tindrem la solució del principi actiu. D'altra banda es prepara una solució de conservants en un vehicle líquid i afegirem aquesta solució de conservants a la solució del principi actiu. Obtindrem una solució intermitja i no consider que agitarem i enresarem, perdoneu, per obtenir la solució final. Aquesta solució final l'hem de filtrar sempre prèviament a l'envasat. Les solucions sempre es filtren al final. Bé, doncs ara posarem un exemple d'una solució, que és una solució oral de paracetamol en gotes amb una concentració de 100 mil·ligams mil·lilitre. És una dosi pediàtrica i és la solució que preparareu a les pràctiques de farmàcia galènica 1. Bé, aquesta fórmula consta de paracetamol, en aquest cas tindríem 10 grams, propilenglicol, 15 mil·lilitres, 12 mil·lilitres de glicerina, 25 grams de polietilenglicol, una solució reguladora de cítric citrat sòdic per aconseguir un pH de 5, entre 5 i 6, àcid benzoic com a conservant, sacarina sòdica, essència de gers, colorant i aigua purificada fins a aconseguir els 100 mil·lilitres. Bé, aleshores, en primer lloc, Escalfarem i agitarem 40 ml d'aigua fins a arribar a una temperatura propera als 80 graus, però sense superar-la. Afegirem polietilenglicol 600 i obtindrem una solució A, que seguirem agitant. D'altra banda, agitarem propilenglicol sobre el que afegirem l'àcid benzoic al conservant, de manera que obtindrem aquesta solució B de conservants que incorporarem a la solució A que està sota agitació. En aquest punt afegirem la glicerina, de manera que obtindrem una solució C, que seguirem agitant i escalfant vigilant que no superi els 80 graus. En aquest punt incorporarem el principi actiu el paracetamol a poc a poc i agitant fins a la seva completa dissolució. Un cop, s'hagi dissolt, considerem que tenim la solució D que s'ha de refredar. Aquesta solució, quan està freda, incorporarem sacarina sòdica prèviament dissolta amb 20 mil·lilitres d'aigua, incorporarem l'essència i el colorant, que és important l'essència incorporar-la en fred perquè no es volatilitzi, i enresarem amb aigua fins a 100 mil·lilitres. A continuació, ajustarem el pH, filtrarem i obtindrem la solució final. L'altre tipus de solucions adulcorades que expliquem són les pocions. I les llim... les pocions són formes farmacèutiques líquides de naturalesa aquosa i ensucrada, però que no arriben a consistència siroposa. I les llimonades, que són les, fo... les solucions acidulades, diem que són formes farmacèutiques líquides de naturalesa aquosa i acidulades amb cítric o clorhídric i ensucrades amb sucre o bé amb xarop. És freqüent ensucrar les llimonades amb xarop. Bé, doncs acabem les solucions de naturalesa aquosa i passem a veure la resta de solucions que havíem comentat al principi de la lliçó. Començarem amb els elixirs. Els elixirs són formes farmacèutiques líquides de naturalesa hidroalcohòlica. El grau alcohòlic està entre els 15 i els 20 graus i contenen conservants, tot i que l'alcohol fa en certa manera de conservant. Recordeu que havíem parlat de percentatges màxims d'alcohol i aquí estem parlant d'un gran grau alcohòlic màxim de 20%. Quins avantatges tenen els elixirs? Doncs bé, que poden millorar la solubilitat d'algun principi actiu, que augmenta l'estabilitat microbiològica, tot i que, com dèiem, sempre contindran conservants, i sovint s'utilitzen com a vehicles per, per incorporar-hi principis actius. Bé, anem ja amb els altres tipus que havíem dit de solucions, que més que altres tipus atenent a la naturalesa del vehicle, eh, ens fixem en la forma de presentació. D'una banda tenim ampolles i vials bevibles que són unidosis. Això facilita la dosificació i facilita l'estabilitat. En els casos en què sigui fàcil la contaminació microbiològica, el fet de destapar i administrar disminueix el risc de contaminació. Poden contenir tot tipus de solucions de la naturalesa que sigui. Bé, les solucions extemporànies les havíem comentat quan vam veure l'aigua estèril per injecció. Dèiem que era freqüent separar el, el medi líquid dels components sòlids en els casos en què hi hagués estabilitat en medi líquid. En aquest cas, no necessitem un vehicle estèril perquè són formes eh, farmacèutiques per ingerir per, oralment. Per tant, es presentarà en forma d'un vial amb les pólvores amb el sòlid i un altre vial amb el vehicle, que pot ser aigua o pot ser un altre tipus de vehicle. No només eh, tenim les ampolles i els vials com a unidosis, sinó que actualment podem trobar molts tipus de presentacions unidosis per a les solucions orals. I la clàssica, aquesta seria la clàssica presentació multidosi. Bé, Ara entrarem en l'última part de la lliçó, que són les solucions orals per actuar a la cavitat vocal. Com definim aquestes solucions? Simplement són solucions, des del punt de vista físico-químic, però que no s'ingereixen, sinó que han estat concebudes per actuar dins la cavitat vocal. El primer tipus que comentarem són els colutoris i són solucions aquoses i viscoses. Els components que acostumen a incorporar són codisolvents, acostumen a ser la glicerina, el sorbitol o bé l'etanol, viscositzants, que generalment són gelificants d'origen natural o bé de síntesi, també incorporen adulcorants. en aquest cas, com que és per actuar la cavitat vocal, evitaríem els sucres, han de ser edulcorants no cariogènics, i finalment també incorporarem reguladors de pH per aconseguir un pH neutre. Els gargarismes són solucions aquoses no viscoses. És el que els diferencia dels colutoris. Aquestes estan destinades a banyar la cavitat bucal i sobretot actuar a la zona orofaríngea en la majoria dels casos. Com s'apliquen? Bé, es poden diluir o no i aleshores la seva administració ha de ser amb el cap inclinat enrere fent passar aire a través de la solució, que es té entre la llengua i el paladar i s'incorpora aire de manera que aquest líquid es mou i actua en a la zona orofaríngia. La formulació és igual que els colutoris, però no s'incorporen viscositzants. Un exemple seria un gargarisme de fenol, que contindria 50 ml de glicerina fenolada. La glicerina fenolada és una solució que conté 160 grams de fenol amb 840 grams d'aigua. També incorpora aquest gargarisme de fenol solució de marant, 10 ml en aquest cas, i aigua fins a arribar a un volum final d'un litre. I finalment, les solucions per a glopets i esbandida, que també són solucions aquoses no viscoses, s'elaboren de la mateixa manera que els col·litoris i els gargarismes i molts cops són gargarismes diluïts. Quines substàncies contenen aquests, aquestes solucions de glopèdia esbandida? Generalment estan destinades a refrescar, a desodoritzar i a realitzar l'asèpsia de la cavitat bucal. Fins aquí les formes farmacèutiques líquides orals en forma de solució. Si teniu dubtes sobre aquesta lliçó... Eh, els podeu preguntar en el fòrum del campus virtual destinat a aquest ús.